L'adolescència és un període molt delicat per la promoció de la lectura, perquè realment tots els estudis ens diuen que és quan deixen de llegir, quan abandonen la lectura, i ho veiem cada dia a les aules, a més. Els motius són molt diversos i poden ser molt variats segons els casos, no? Però possiblement perquè l'hàbit no està prou consolidat des de la infantesa, possiblement perquè el context familiar, social, no acompanya, però també per motius lligats a l'adolescència. És una etapa en què els adolescents el que volen és socialitzar-se, principalment. I la lectura té una dimensió personal important. De moment el que ens diuen els estudis que hi ha és que no ha variat a nivell quantitatiu el nombre de lectors o la freqüència de lectura pel fet de que estiguin més a internet, no? Que naveguin a internet, que mirin YouTube, etc. No han variat massa les dades. Que els joves consumeixin cultura popular juvenil és el que toca. És el que toca i el que han de fer. I a més és un indici que tenen inquietuds. Llegir, consultar blogs, mirar vídeos, seguir booktubers, seguir bloggers, no és perjudicial en ella mateixa. Una altra qüestió és que només facin això obsessivament, és a dir, tots els abusos poden ser perjudicials. Una de les claus per formar lectors penso que és la socialització de la lectura, és a dir, el crear comunitats de lectors. Poder parlar sobre els llibres, saber-ne parlar, tenir les paraules per expressar la teva experiència de lectura. Pel que fa a la família, diria que el que poden fer principalment és practicar la lectura. És a dir, menys discurs de és bo llegir i més pràctica de la lectura. Que la família estigui llegint davant dels nens, que els nens vegin llegir, perquè com tots els hàbits s'adquireixen si els veus fer. Pel que fa a les aules, bàsicament jo crec que el punt clau per construir lectors és buscar la manera de crear el desig de llegir. Com ho podem fer? Doncs buscant la creació de vincles emocionals, afectius, del tipus que siguin, vincles entre el lector i la lectura. Els professors des de les escoles anem molt a la nostra, amb el que volem aconseguir, i els escoltem poc. I el primer que hauríem de fer, que és una altra de les coses interessants i que és una de les bases de la construcció de lectors, de la formació de lectors, és escoltar-los, saber què fan, saber què llegeixen, saber què opinen sobre el que llegeixen, o saber per què no llegeixen, i això ens dona moltíssima informació. I sí, certament, quan ho fem, ens adonem de que llegeixen més del que pensem. El que passa és que potser no llegeixen allò que pensem que nosaltres els faríem llegir.